Per alguns, els àudios que deixem als boomers, és a dir, més de 5 segons al WhatsApp, són un malson. En canvi, pels que deixem petits podcasts, se'ns converteix en una oportunitat com és el cas, ja que avui ens comuniquem a través de WhatsApp amb... Avui parlarem amb una persona tan apassionada de la muntanya que va decidir fa uns anys establir-se al Pallars, treballant d'allò que més l'apropa a ella, instructor i membre d'un refugi d'alta muntanya. S'ha format per ser instructor d'esports de muntanya i aquest és el seu principal mitjà pel qual ingressa els diners necessaris per allò que creu és imprescindible per viure. Les curses de muntanya són la seva altra passió i tot i que declara obertament que per ell això només és un hobby, comença a acumular de mica en mica podis, rècords i presència fins i tot a proves de caire internacional. Ha decidit viure d'una forma autènticament minimalista, perquè, com ell diu, per viure no necessites gaire. És vegà perquè considera que les explotacions ramaderes extensives són un problema greu per a la societat i el nostre entorn, i perquè veu els animals com altres éssers vius que mereixen el mateix tracte que un ésser humà. Es planifica els entrenaments per sensacions, per gaudir del que fa, i en funció del repte que té entre mans i l'experiència que va agafant amb els anys, malgrat la seva joventut, els va conquerint un darrere l'altre. Ja posats a catalogar, segurament algú que no el coneixi, el catalogui d'un xavalín que viu al món del llupi. Però darrere aquest prejudici que pugui generar a qui no el coneix, hi ha una gran persona, valenta, decidida i capaç de trencar amb el que la societat contempla com un model a seguir. Fuig de qualsevol estereotip per viure la vida com ell vol, i això no pot dir gaire gent, ja que, evidentment, darrere aquesta opció hi ha coses que n'ha de prescindir. Però quan parles amb ell, t'adones que això no li treu gaire el son. Com tots, el nostre protagonista segurament té dubtes i neguits, però el que sí té clar és el que vol avui, demà i demà passat, i no gaire més enllà, perquè darrere de la sempre seva present rialla hi ha una persona de fortes conviccions i valors, molt ben arrelats. Avui parlarem per WhatsApp amb el Jan Vallvé. Jan, tu de petit, això del futbol què? Doncs et sorprendrà, però sí, vaig estar jugant al futbol. Però bueno, el que més recordo és que vaig estar-hi 2 anys, crec, i amb 2 anys, molts partits de futbol i tot, vaig marcar 2 gols, un a la porteria que tocava i l'altre en pròpia. O sigui que està clar que el futbol no era el meu. No sé, sí que havia provat diversos esports i jo crec que sempre he pensat, he pensat en l'esport com algo de disfrutar i d'anar a passar-m'ho bé i així, i ho segueixo fent. I això, jo crec que amb el futbol pues, hi ha nens que tenen ja des de petit el xip de full competir, full anar a guanyar i així, i jo pues, m'anava allà i tan tranquil. I també vaig estar fent atletisme i em passava una mica això. Me'n recordo el papa que m'ho deia així, que algun cop feia alguna cursa de petit i així, algun cross escolar o així, i jo anava algun cop esperant els altres o jo què sé, perquè jo anava pues, a passar-m'ho bé. I ara sí que m'ha entrat més el xip de rendiment i de també passar-m'ho bé, però d'intentar fer-ho el millor possible, però abans de petit crec que és el que falta a molts nens que des de petit ja se'ls hi posa molta pressió o així. Però bueno, això, crec que em passava a tenir aquest problema, potser. Quin és el repte o la cursa que podries qualificar per la seva duresa el que més has patit? I quin repte o cursa és de la que estàs més satisfet? Bueno, amb això et respondré una mica com l'anterior. O sigui, m'agrada pensar que tots els reptes, curses i el que he fet les he disfrutat més que petit. Però bueno, sí que està clar que hi ha hagut alguns super, per mi, molt durs i que això pues, segurament els he patit més. A 100% et diré la Joan Jovany. És això, la travessa que he aconseguit acabar aquest any després de 4 estius al refugi mirant-la cada estiu i entrenant cada dia pel recorregut, bueno, no sé, per al circuit aquest, però això és una ruta que per moltíssimes coses és super exigent, o sigui, és un recorregut super tècnic, però és que a part tens molts hàndicaps de no tenir aigua, de no... bueno, moltíssimes coses que t'has de preparar molt bé i això, jo diria que és aquesta per totes aquestes coses, però lluny de patir, aquest any vaig acabar-la i sí que l'última part la vaig patir més o em va costar més, però la vaig disfrutar també moltíssim d'haver acabat.
I satisfet, gairebé de tots et diria que estic satisfet perquè de totes les curses puc treure una lectura bastant positiva bueno, o encara que no, pues, de l'aprenentatge que hagi tret. Em, però jo diria 100% el rècord de la pica, o bueno, els meus intents, perquè crec que, o sigui, pensant en la Joan Jovany, pensant en altres, la Porta del Cel, que també vaig aconseguir fer el rècord, pensant en altres llocs, veig que sí, mira, crec que si fes això podria millorar o treure'm tant temps, treure no sé què, però amb la pica la veritat és que és de les coses que les he provat tants cops que, ostres, aquest any la vaig provar. Sí que vaig tenir algun fallo i crec que ho puc fer millor i aconseguir baixar el temps, que de fet serà un dels reptes de l'any que ve, però això és dels llocs que veig que m'he apretat tant, que és que rascar uns segons, o sigui, és algo brutal. I quan la provo a tope, uau, és que m'encanta, m'encanta. És per mi el més satisfactori quan aconsegueixo anar pel camí que hi vaig cada dia treballant al refugi pràcticament i aconsegueixo anar més ràpid del que he fet tots els últims dies de tots els últims anys al refugi, m'encanta. Planifiques el que has de menjar i beure en cada moment en funció de la cursa o també improvises? Què menges i què veus? Bueno, doncs jo amb això et diria que la clau d'això és la improvisació, però està clar que la improvisació dins d'haver-te provat molt, dins d'haver-te estudiat tot el que hagis pogut estudiar abans, no sé, això, intento mirar tot el que puc abans, intento, això, si és un repte, si és algo important, doncs haver-m'ho planificat el millor que puc, però està clar que quan surts a la muntanya hi ha moltíssimes coses que no pots preparar i llavors tracta de ser el més hàbil improvisant i poder-te adaptar al màxim, no? Però bueno, jo com a base intento fer-me sempre les begudes tant en curses com en reptes i així. Um, què és això? Faig amb isotònics, hidrats, intento barrejar-ho tot m'encanta perquè és amb coses que trobo al súper. I després, si és coses ja més llargues que necessito coses diferents per variar una mica més, doncs em faig les boles energètiques amb dàtils, barrejant altres coses i així. I no sé, per exemple, la Joan Jovany, que va ser un repte molt llarg, bueno, que vaig aconseguir fer en 16 hores, vaig intentar fer altres coses per variar més i vaig fer un carrot cake per tenir també pues, textures diferents. Bàsicament és per tenir hidrats greixos i altres coses, però amb textures diferents i no cansar-te tant. Sí, això. Crec que improviso molt amb tots els reptes i coses que faig, però improviso dins d'haver-me provat i fet moltes coses, crec. Algú m'ha xivat que vau veure junts la pel·lícula Cap a terres salvatges. Què vas sentir quan la vas veure? T'hi trobes d'alguna manera identificat amb el protagonista? Uf, és una pel·lícula brutal, vull dir, em vaig llegir el llibre i he vist la pel·lícula i a 100% crec que comparteixo coses amb el protagonista o idees i així, o sigui, em rebenta molt veure lo esclaus que som de la societat de treballar per viure, per menjar, per tot. I, ostres, intentar trobar la manera d'escapar i fugir una mica de tot això, pues, 100% és algo, no sé, que també puc arribar a compartir. Està clar que l'extrem que surt a la pel·lícula, doncs, bueno, realment és brutal perquè commou molt perquè et fas, o sigui, poses a la seva pell i, bueno, el que pot acabar portant si no tot surt bé, però és una història super inspiradora, la veritat. Els que et coneixem o et seguim per xarxes, si tinguéssim que qualificar un tret que t'identifiqués, segur que tots coincidiríem, a part de la teva persona, el teu somriure. I fins i tot de vegades, quan fas cara de patir, acabes regalant un altre somriure. La muntanya també és un lloc per plorar? Home, doncs sí, està clar que per mi la muntanya és casa i això, a casa es riu, es plora i, no sé, passa tot. També és veritat això, que a mi la muntanya és perquè surto a la muntanya i em fa començar a reflexionar i pensar moltíssimes coses que sentat a qualsevol altre lloc no em passen, això 100%. De fet, m'hagués agradat respondre les preguntes com em vas dir, sentat en una pedra, mirant a la pica o a Vallferrera i, bueno, al final la responc des de casa al Papa, aquí a Ullastrell, que també jo que havent-hi passat tant temps puc considerar a casa.
Sempre expliques que no tens entrenador i que et prepares una mica per sensacions. Això encara és així? Això segueix igual, sí, sí. M'agrada molt fer-ho pel meu compte. Està clar que realment ho penso. O sigui, a mi m'agrada molt veure i com ho fa altra gent, preguntar, ser curiós i així per anar també millorant, però està clar que si busqués 100% el rendiment, anar amb un entrenador, fer realment les sèries que em diu, les hores que em diu tot, pues, el rendiment segur que milloraria, però com he dit abans, això jo per mi el primer és disfrutar i crec que disfrutar com ho faig, a pocs entrenadors ho aconseguirien, no sé, perquè m'agrada molt doncs, sortir, decidir el que faig sobre la marxa, però està clar, O sigui, dic així que pot semblar que vagi super a saco, que no m'estructuri res, però com deia abans, o sigui, la clau de la improvisació és conèixer, saber com t'afecta cada cosa, no? I jo crec que si faig un entreno més llarg, com estaré, si faig un entreno més intens, com estaré, i bueno, tot i que sé que em falta moltíssima experiència, doncs més o menys tinc les bases de què fer les setmanes abans de la cursa, com entrenar-me a una cursa amb un perfil tal, amb tantes hores, amb, no sé, posar-me al cap l'objectiu i modificar i adaptar els entrenos i així per fer-ho. No segueixo una planificació com tots els atletes o la majoria, però m'agrada i de moment espero no canviar-ho, fer-ho així a la meva bola. Un dia vas decidir deixar de menjar qualsevol producte que tingués algun tipus d'origen animal. Per què? Doncs m'agrada molt que em facis aquesta pregunta. La veritat que si hi ha un tema que m'he plantejat 1000 cops i espero seguir-me plantejant 1000 cops més és el veganisme. Això, jo crec que és algo que un dia em va començar a venir al cap. Vam veure uns activistes parlant del tema i així al mig d'una ciutat, estant amb el meu pare i els meus germans i no sé, de cop em va entrar alguna al cap, vaig anar mirant i hi ha molts arguments per defensar el veganisme. A mi el que em va començar a entrar doncs, va ser una mica d'ecologisme, el veure que realment menjar carn, menjar llet, productes d'origen animal, doncs, per aconseguir-lo, doncs, impliquen moltíssimes coses que els d'origen vegetal no. Gastes molts més recursos, s'emiteixen molts més gasos. Realment hi ha documentals que ho expliquen superbé i és molt heavy el que hi ha. Però crec que el veganisme pots entrar per on vulguis, que si realment et convenç el veganisme acabes al mateix punt, que és el maltracte animal. Realment pots ser superecologista i menjar carn, perquè menjar carn un cop al mes doncs, no mates el planeta, no fas res, però no pots estimar els animals i, no sé, intentar evitar el patiment animal i menjar-te un animal mort, perquè és inviable. Sí que hi ha maneres més ètiques de fer-ho o de no fer-ho o el que sigui, però a mi pràcticament, bàsicament és això, que m'encanta la natura, els animals i tot, i crec que el patiment que generem en tots aquests animals, ja sigui menjant carn, llets, ous de les gallines, el que sigui, doncs és totalment evitable amb amb les coses que tenim. Anem al súper del costat i tenim absolutament de totes les alternatives que calguin. I simplement és això. Vaig veure que era algo per mi important i a poc vaig aconseguir evitar-ho totalment. En el teu perfil d'Instagram tens la fotografia acompanyada d'una nena molt maca. Si et dic que sents quan pronuncio el seu nom, Ivet, què et ve al cap? La veritat és que sí, la foto aquesta la vaig posar ja fa molts anys i a vegades o algú m'ho ha preguntat, algú m'ha dit, o jo mateix, això, perquè no l'he canviat i no sé, la veritat que igual que quan vaig veure aquesta foto vaig dir, uau, aquesta me la poso a perfil. Doncs de moment no n'he vist cap altra que la substitueixi. Segurament algun dia l'acabaré canviant, però de moment m'agrada tenir-la. Això, quan penso en Ivet, pues, mil coses al cap, està clar. No sé, amor, lluita, moltíssimes paraules em venen al cap. Moltes coses també que no li sé posar paraules, però una gran etapa i que sempre acompanyarà segur. Què representa per tu els noms Quim, Pere, Elisabet, Joan, Forto?
Doncs està clar, a part de família, somni l'etern suport, no sé, sempre saber que puc anar per tot arreu, jo què sé, com me'n vaig anar a Tailàndia, me'n vaig al Pallars, me'n vaig on sigui, però sempre es pot, o venen ells i em donen suport amb el que sigui, o sempre puc tornar a casa i tenir aquí pues, la família, tenir aquí un gran suport, que la veritat és que uau, és una super sort i no, està clar que és impossible canviar-ho per res. Quan algú decideix viure a la muntanya, sens dubte és perquè li agrada, però també és una manera de fugir de... Hi ha alguna cosa de la que el Joan vulgui fugir? Bueno, és com et deia abans, tampoc sé quina paraula dir-hi o com descriure-ho. Està clar que podria ser fugir, però bueno, jo no sé si també pot anar relacionat, però per mi és més llibertat de poder estar, fer el que vull, no sé, estar en un lloc increïble. Aquí jo m'agrada pensar que a tot arreu hi ha muntanya, a tot arreu hi ha llocs on et pots perdre, on pots trobar-te i tot, però això, el que vius quan estic a l'estiu a Farrera vivint allà o perdut més per la muntanya, així, la veritat és que no ho puc canviar. No sé, potser algun dia em canvio una mica i decideixo tornar més cap aquí, tornar al Vallès, tornar a Ullastrell, però de moment ho penso i no ho canviaria. Un dia vaig dir que volia provar-ho, volia anar-hi i de moment per allà m'hi quedo. Com et veus d'aquí 20 o 30 anys? Aquesta pregunta sí que se'm fa difícil. La veritat és que no sé què faré el mes que ve, així que pensar a més d'un any vista se'm fa completament impossible. No sé, sí que tinc moltes coses, moltes coses que m'agradaria fer. Realment m'agradaria provar d'estar vivint més de l'esport. No, bueno, crec que la meva vida ha estat relacionada amb l'esport i la muntanya, així amb treballant i amb tot, però m'agradaria pues, dedicar-me en algun moment més professionalment a l'esport i així de córrer. Bueno, crec que li dedico moltíssim i ho faig completament per hobby, però en algun moment dedicar-m'hi més m'encantaria. I a part d'això, sí que a la llarga, doncs no sé, m'imagino sent pare, m'imagino com a somni vivint en una casa perduda pel Pirineu amb molta natura, intentant viure el més autosuficient possible, no sé. Si he de dir un somni i veure'm d'alguna manera, dic això. La darrera, Jan. Des del Pallars observes la societat, el món. Què en penses de la situació actual en què vivim arreu del món? Rússia, Estats Units, Ucrània, Xina, Israel, Palestina, Burundi, Mali, Somàlia... Bueno, això et diré, la veritat que crec que no sóc algú super clau per parlar de temes així, perquè realment vinc molt perdut i no m'entero de la meitat de coses que passen, però sí que està clar que veient les guerres, tot el que passa al món, a mi sempre ho dic que els humans som el pitjor i buah, bueno, la humanitat de les pitjors coses que hi ha en el món, seguríssim. Per mi es poden veure totes les guerres que hi ha lluny, totes les coses així, però és que per mi el principal de les primeres coses que em venen al cap quan penso en fallos de la humanitat, o sigui, com pot ser que estiguem en el món actual que sembla que siguem superconscients de mil coses, estiguem tots acariciant gossos, dient que ens encanten els animals i estiguem podent matar a milions d'animals cada dia, que si, bueno, milions de porcs, vaques, cabres, gallines, tot, simplement pel plaer instantani de menjar bueno, de menjar això, un tros de carn o el que sigui. Però bueno, que el de les guerres ja és un altre nivell, no és una passada tot el que passa, o sigui, ara que està molt super recent tot el de Palestina, Israel, és increïble si veus les imatges, pell de gallina i no sé, no... A mi em rebenta molt pensar que comparteixo espècie amb tanta gent capaç de fer totes aquestes coses.